Les dades són la matèria primera de l'estadística. Molt sovint recollir dades de bona qualitat no resulta fàcil o còmode. Però sense dades no podem començar a solucionar els problemes i misteris que ens envolten. En aquesta unitat aprendrem com es dona sentit a les dades en brut, és a dir, a les columnes de xifres que resulten pràcticament de qualsevol tipus de recerca. Aprendrem que una variable és una quantitat que pot agafar una sèrie de valors i veurem que el patró d'aquests valors s'anomena la distribució de la variable. Aprendrem una forma pràctica de visualitzar les distribucions anomenada gràfic de tiges i aprendrem a treure informació d'una distribució només mirant la forma general i les desviacions d'aquesta forma. Ja hem dit abans que les dades són la matèria primera de l'estadística. Les dades són números, però són números amb un context. Per exemple, 10,3 és un número, però per si mateix no aporta cap informació. Tanmateix, si et diuen que un nounat pesa 10,3 lliures, tens molta informació. De sobte, el número 10,3 té un context, un fons d'informació amb el qual pot comparar-se. Si has tingut mai alguna experiència amb nens, sabràs que 8 lliures és aproximadament el pes mitjà d'un nounat. En conseqüència, 5 lliures queda una mica per sota i 10,3 lliures una mica per sobre. Atès que el pes dels nounats varia al llarg d'una àmplia sèrie de números, el pes de naixement és una variable. El món és ple de variables, és a dir, qualsevol cosa que pot adoptar una sèrie de valors, es tracti de les calories que té un Frankfurt o de la puntuació dels estudiants en un examen. La distribució d'una variable ens diu quins valors agafa i amb quina assiduïtat pren cada valor. La distribució dels resultats d'un examen, per exemple, pot mostrar una sèrie de resultats entre 63 i 98. Conèixer la distribució d'una sèrie de dades pot resultar extremadament útil. Les Forces Armades dels Estats Units van aprofitar-se d'aquest fet uns quants anys enrere. Entrenament bàsic. Durant els darrers 20 anys, la composició de les Forces Armades ha canviat molt. Ara hi ha més minories i també més dones. Atès que l'enrolament a les Forces Armades és completament voluntari, la gent acostuma a estar-s'hi força temps, al mateix temps que les Forces Armades van envellint. Aquests canvis guarden relació amb distribucions de mesures, quina talla tenen els soldats i de quina talla ha de ser l'equipament dissenyat per ells. Així doncs, per primera vegada des de 1966, les Forces Armades s'han preocupat de saber les mides dels soldats d'avui dia. Es van triar aleatòriament 7.600 soldats per representar totes les Forces Armades i es van prendre moltes mesures. La llargada del peu, l'amplada de les espatlles, la mesura del cap i més de 100 característiques físiques més. L'objectiu era saber la distribució de cada variable, quins valors existien i l'assiduïtat amb què apareixien. D'aquesta manera, les Forces Armades demanaran més cascos i botes de les mesures més comunes i menys de les talles més rares o més petites. La gent amb caps o peus realment grossos o petits trobaran a les Forces Armades una cosa poc usual en el passat, un equipament a mida. Aquest sistema resulta més econòmic que mantenir un estoc de talles molt poc utilitzades. Fem un cop d'ull a una de les variables mesurades, la talla del cap. No disposem de les mesures dels 7.600 caps mesurats, però tenim com a base 30 mesures d'homes. Suposem que sabem que el cap d'un soldat, per exemple d'en George, fa 23,9 polzades. És una talla gran o petita? Resulta difícil de veure si el George es troba entre els números no demanats. Aquestes dades són com una biblioteca sense un sistema de fitxes de catalogació. La informació és aquí, però no podem aconseguir-la. Per tal de poder-la comprendre, una distribució ha de ser ordenada i una manera particularment bona d'organitzar una sèrie de dades és gràficament. Una manera de dibuixar una distribució, com ara les talles de cap a les Forces Armades, és mitjançant un gràfic anomenat gràfic de tiges. Els gràfics de tiges són molt útils quan no tenim un gran nombre de mesures individuals. Per fer un gràfic de tiges, primer cal separar cadascuna de les observacions en una tija que representa el primer dígit o dígits i una fulla per al dígit final. En aquest cas, les mesures van d'unes 20 polzades a unes 25 polzades i es mesuren també en dècimes de polzades.
Així doncs, prenem les unitats senceres com a tiges i les dècimes com a fulles. Primer disposem les tiges en ordre i fem una línia vertical a la dreta. Després revisem la llista d'observacions i col·loquem les fulles en ordre a partir de cada tija. Aquest és el resultat. Ara ordenem les fulles independentment de les tiges. A continuació podem començar a veure clarament la distribució de valors. Per exemple, podem veure la posició d'en George en relació a la resta d'homes mesurats. El seu cap, que fa 23,9 polzades, és també en el gràfic de tiges. És un dels 5 més grossos entre els 30 soldats mesurats. Però del nostre gràfic de tiges podem extreure més informació. Un principi bàsic de l'anàlisi de dades és mirar sempre la forma general d'una distribució i després les possibles desviacions més importants. Ajuda molt imaginar un gràfic de tiges de costat. Ara, el gràfic de tiges amb les mesures del cap a les Forces Armades té un únic cim a l'esglaó 22, la qual cosa demostra que aquest valor és el més comú, mentre que els valors situats a qualsevol banda d'aquest cim són menys comuns. La forma de la distribució és aproximadament simètrica, és a dir, ambdues bandes són a la mateixa distància del cim i són, més o menys, imatges reflectides en un mirall. En aquest cas, l'únic cim es troba a prop del centre de la distribució, però precisament perquè això no sempre és així, resulta una bona idea veure on és el centre. Per això cal comptar fins a la meitat de la distribució. El gràfic de tiges ho facilita disposant les observacions en ordre numèric. Hem mesurat 30 soldats. Llavors la meitat de 30 és 15. Si comptem 15 observacions del gràfic de tiges, començant per la més petita, ens trobem el valor 22,6, que gairebé és el centre o punt mitjà. Un estadístic tindria una manera més acurada de dir on es troba el centre, però, en tot cas, comptar fins a la meitat és un bon principi. Per acabar, com es dispersa la distribució? Bé, els 30 punts de dades van de 20,8 polzades a 24,9 polzades. L'observació més gran i la més petita ens proporcionen un bon principi per descriure aquesta dispersió. En resum, aquí descrivim les coses que cal buscar a qualsevol dibuix d'una distribució. La forma general, per exemple, un únic cim amb simetria, la posició del centre i la dispersió de les dades. Apliquem la nostra nova eina al gràfic de tiges i les nostres tàctiques per observar distribucions a una altra situació. On the next MASH. I am sex itself, gentlemen. I am life. I am appetite. And I'm not taking my clothes off till he leaves. La reposició d'antigues sèries en to de comèdia és un recurs habitual a les petites estacions de televisió independents com el Canal 38 de Boston. Com sigui que no poden competir directament amb les grans cadenes, les petites estacions adopten l'estratègia anomenada contraprogramació, on el llenguatge televisiu ziga-zaga. Quan les grans cadenes transmeten Cosby, Cheers i tots aquests programes al llarg de la setmana, podem tenir com a alternativa un partit d'hoquei. Es tracta d'una audiència totalment diferent, o bé, en el cas d'una pel·lícula, una altra alternativa. I això és bàsicament el que s'anomena ziga-zaga. Per tal de zigzaguejar de forma efectiva, cal tenir algunes dades, alguna informació sobre el nombre de gent que mira els programes i també sobre el tipus de gent. Així, els programadors del Canal 38 poden fer una programació a mida i captar els telespectadors que no mostren interès pels espectacles de les grans cadenes. Suposem que el Canal 38 fa una enquesta telefònica per determinar l'edat típica de l'audiència que mira un nou programa d'aventures i d'acció. En aquest cas, obtindríem les edats en anys i mesos, però l'ordinador canviaria aquestes dades en anys i dècimes d'any. Tal com hem vist, les dades no són de gaire ajut fins que no s'organitzen gràficament. Així doncs, fem un gràfic de tiges. Podríem provar, com abans, d'agafar les unitats senceres com a tiges i les dècimes com a fulles. Però no obtindríem una bona imatge perquè no hi ha prou fulles a cadascuna de les tiges per mostrar un patró. Per tal d'obtenir una imatge millor, ignorem els dígits de les dècimes, descartem-los. D'això en diem truncament de números. Truncar-los és molt sovint una bona manera de desfer-se dels detalls superflus en una sèrie de dades. Ara podem fer un gràfic de tiges amb els primers dígits, les desenes com a tiges i les unitats com a fulles.
El dígit de les desenes és 0 per números per sota del 10. Per tant, el nostre primer element és 0. La primera cosa que ens crida l'atenció és la desviació. En aquest cas, la desviació és un valor aïllat, un únic punt que queda fora del dibuix general. No és normal que un dels telespectadors tingui realment 120 anys. Segurament es tracta d'un error de mecanografia o potser algú ens ha fet una broma i l'entrevistador va escriure aquesta edat tan ridícula sense pensar. Els valors aïllats com aquest molt sovint assenyalen errors en les dades o altres circumstàncies fora de la normalitat. En aquest cas, com que el valor aïllat correspon probablement a un error, podem eliminar-lo. Ara, fixem-nos en la forma general d'aquesta distribució. Hi ha un únic cim que correspon als telespectadors entre 10 i 19 anys. És clar que el programa d'acció atreu un públic jove, i aquesta conclusió es troba reforçada per la forma general de la distribució. No és gaire simètrica. Les dues bandes són irregulars. No solament el cim, sinó que també el gruix de la distribució es troba en el costat que representa els telespectadors joves. Aquesta informació és de gran valor per als programadors de la cadena, ja que ara poden continuar la programació d'acció a les hores en què els telespectadors més grans miren altres cadenes. En aquesta unitat, ens hem assabentat d'alguns conceptes estadístics importants. Hem après a plasmar la distribució d'una variable en un gràfic anomenat gràfic de tiges, i també a mirar primer la forma general de la distribució i després cercar les desviacions, com per exemple els valors aïllats.